jefes había ganas porque no hemos podido hacer nada en lo que llevamos de año. De hecho, teníamos el campeonato este justo la semana que nos confinaron, con lo cual tuvimos que cancelarlo absolutamente todo. Los deportistas pararon durante, como toda España, pues mucho tiempo y bueno, y había ganas de comenzar y bueno, pero claro, había que preparar para cerrar las preparaciones deportivas para las competiciones y por fin hemos podido comenzar, que había bastantes ganas. Era una mica raro perquè la competició ha canviat una mica la forma de fer-la. Teníem que no podíem, ningú podia estar amb la nostra barra, ens teníem que muntar nosaltres els discos, però la veritat que jo he tingut molt bones sensacions i al final doncs, bueno, buscàvem això, no? Tenir bones sensacions, fer un bon campionat, intentar fer els més intents possibles vàlids i jo estic molt contenta perquè la veritat que després de tot hem aconseguit un dels objectius que era les meves sensacions i com em notés jo i la veritat que molt bé. Doncs sincerament el meu objectiu era el que ha passat, que era complir amb les meves marques, tenint en compte que feia tant de temps que no competia, no sabia del tot com em sentiria. I haver pogut fer les marques que jo havia estat fent a les anteriors competicions ha estat com perfecte, ha sigut com va, ja està, a partir d'aquí anem a seguir. Sí, a veure, l'objectiu d'aquesta competició, a part de les sensacions, també era intentar buscar una marca per poder classificar-nos pel Campionat d'Espanya, perquè aquest any també amb el tema del Covid l'han restringit a 5 persones per categoria. I bueno, era això, buscar l'objectiu aquest. No sé si l'hem aconseguit, perquè encara és una mica d'hora per saber-ho, però en el cas de que anés al Campionat d'Espanya, continuo dient que els meus objectius d'aquest any són buscar sensacions i anar millorant a poc i anar posant-me una mica a to un altre cop. Bueno, realment no vam estar 100% parades perquè vam estar entrenant molt. Teníem uns horaris superestablerts i durant el matí fèiem un gimnàs que ens enviaven a casa. Després ens connectàvem online i fèiem alguns entrenaments online juntes i a la tarda el mateix. Llavors no hem estat 100% parades. Vam estar treballant moltíssim totes a casa per si seguien els jocs. Per qualsevol cosa, vam estar treballant moltíssim. Bueno, m'ha donat molt temps per conèixer-me, per veure què puc millorar, què puc entrenar millor, bueno, per mi ha sigut com un parón i tornar a començar, però com amb més ganes i amb els objectius més clars encara. Bueno, aquest és el meu 10è any ja aquí al CAR. Vaig entrar que era superpetita, bueno, com les que estan entrant ara, no? Però encara estava primer de batxillerat, llavors són moltes fases que vas passant a poc. Vaig aprendre moltíssim de les noies que hi havia aquí, que s'estaven preparant per als Jocs Olímpics de Londres. Aquell any va ser superimportant per absorbir tot el que elles estaven entrenant. I pues, això, no? Doncs, a poc, cada any té el seu. He passat per moltes entrenadores i moltes companyes i de totes he après moltíssim. I bueno, quan vaig arribar jo era un equip molt fort que just havia arribat de Londres 2012, és a dir, vaig arribar just després dels Jocs. I bueno, el primer any va ser molt especial perquè estaven moltes de l'equip olímpic, l'Andrea Fuentes, la Ona, la Marga, l'Alba Cabello, la Thais, totes. Llavors jo em sentia com la formiga més petita dins d'aquest món de supergegants, com les veia jo.
I bueno, però va ser un any que també vaig rebre tants inputs i tantes sensacions i tantes emocions i tantes coses per aprendre, que va ser un any molt, molt ple de tot. Una de les coses que he tingut molt present al confinament és que si hi ha algú que tenim és més temps per seguir entrenant, per tant, aprofitem-lo. I bueno, sí, tenim una temporada molt llarga d'aquí als Jocs, però bueno, per positiva, o sigui, estem treballant molt la tècnica ara i molt la base per poder arribar més que preparades als Jocs, encara més preparades del que anàvem a competir ara. Ara ens estem tornant a posar en forma i tenim molt més temps per millorar tota la tècnica base i tots els elements tècnics, i les coreografies estan muntades, per tant, es tracta de treballar-les i millorar-les. La veritat, un camp meravellós. Hem trobat un parell de forats diferents als que recordava quan era més jove, que havia vingut a jugar aquí, i el camp ha estat en unes condicions impressionants. La verdad es que ha pegado un cambio brutal en los últimos tres años. La inversión se nota y está de maravilla. Hemos disfrutado muchísimo. Molt dur. Muy duro, ¿eh? Molt exigent, molt exigent, molt agradable, el camp està perfecte i molt bé amb els companys i el meu company, un crac. Final tenso, sí. Verdi al 17, quasi Verdi al 18, molt, molt, molt maco, ens hem passat bomba. Per un cop hem guanyat. Per nosaltres, en primer lloc, és tot un honor poder rebre una competició d'aquest caire. Per altra banda, és una responsabilitat, perquè òbviament podem fer en les millors condicions, i un cop ja finalitzada, doncs és un plaer veure que tots els participants i l'organització doncs, s'han anat contents.